Bueno, moltes gràcies, Glòria, també per la teua xerrada. I ara anem a la tercera xerrada del matí, a càrrec de Juli Peretó. Tinc així la meva xulla, però bueno, ja vos puc dir que la seva relació en la cuina, els aliments, etc., pues, si li conegueu un poc, li agrada moltíssim matinar, però matinar de veritat, vindre al Mercat Central en Paco Alonso, en el que col·labora en esta xerrada també, i Javier Buceta. I bueno, pues ell és catedràtic de la Universitat de València, és investigador en l'Institut Mix del CSIC i la UV i Dosis Bio, i bueno, pues escriu en mètodes, també treballa en l'Institut d'Estudis Catalans. Podeu veure un recull d'articles en mètodes sobre els treballs de Ferran Sapinya, té algun que un altre llibre, ha sigut vicerrector. Bueno, Wikipedia, Google, Juli Peretó i ahí. Moltíssimes gràcies. Ens va parlar del cremaet i bueno, pues esta xerrada de dir que li vaig liar jo les dues últimes vegades que el vaig veure i dic, has de vindre, pues ho hem aconseguit. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Emi. Moltes gràcies. Bé, he de confessar que m'agrada estar aquí perquè sempre he estat un poc per darrere de l'organització com a coordinador responsable de l'Espai Ciència, que com ha dit Fran al principi és un dels còmplices de totes les activitats de divulgació científica, incloent el DataVies, que se fan en el Centre de Cultura Contemporània. Vindre aquí, efectivament, és Emi la que me va dir, i jo la primera cosa que li vaig dir és jo de ciència de dades no puc parlar, no sé, i va dir que parlara del que volguera. Al final de la intervenció sabreu per què us parlo avui del cremaet. En esta història, com ha dit Emi, també està involucrat Paco Alonso, que se disculpa que avui està treballant i no pot estar aquí perquè seria el manifasser que estaria pegant voltes fent fotos per aquí. I Javier Buceta, que està de vacances, tampoc està aquí, també és una persona que m'ha ajudat en este treball. Bàsicament, a veure si... Quina és la... per aquí? Dic que sí que acabem de sentir dos intervencions fantàstiques de ciència d'aliments i ciència de dades, i avui dia és que pràcticament cap àrea científica pot prescindir de les ciències de la computació. Això és una cosa molt evident. En biologia, per descomptat, pràcticament cap disciplina de ciències de la vida pot entendre sense el concurs de la informàtica avui en dia. Hauria pogut parlar de coses com ara, que no és el meu treball específic, doncs tot el que hi ha sobre estudi de metagenomes, és a dir, de genomes ambientals en els aliments i en els humans. De fet, aquest treball, que és molt recent, que és superinteressant, hi ha una col·laboració de l'IATA. L'IATA ja us haurà quedat clar que és un gran centre d'investigació que hi ha aquí en València, i part de l'IATA està involucrat en aquest estudi. O us hauria pogut parlar d'una cosa que se diu gastronomia computacional, que és molt interessant, hi ha uns quants articles sobre això, però no he vingut a parlar-vos tampoc de gastronomia computacional. He triat una temàtica que no és Big Data, és Small Data. Seran molts poques dades les que donaré, però jo crec que són importants per a tots els aficionats a l'esmorzar. La primera cosa és que, ja que anava de ciència de dades i intel·ligència artificial, vaig a preguntar-li al ChatGPT què és això del cremaet. I com sabeu, ChatGPT li pots demanar una resposta, després torna'm a contestar. Una altra cosa no, però ChatGPT sap quedar molt bé. Perquè en la primera resposta me va dir especialment popular en la zona de la Marina Alta. Torna'm a contestar. Especialment popular en la zona de Castelló. Torna'm a contestar. Molt popular en la zona de València. O sigui que pots triar la resposta que vulguis. Ara sí, la recepta, com que no m'acabava de fiar,
el que vam fer és, gràcies a Paco, aconseguir la recepta d'un dels cacaus d'or. Ja sabeu que és una distinció que fa la cultura de l'esmorzar als llocs més emblemàtics i de més qualitat de tot el País Valencià que se pot esmorzar, i cada any hi ha una sèrie de premiats, però també haureu de saber que hi ha un concurs de cremaet que organitza l'Ajuntament de Xeraco, que ja porta dos edicions, i la recepta que està aquí, les proporcions que diu aquí de 60 mil·lilitres de ron, 12 grams de sucre, 3 grams de cafè, un tros de canella, un tros de pell de taronja, que pot ser en la majoria de les vegades llimó, i un cafè. És la recepta del Bar Marvi, d'aquí de la ciutat de València, que té cacau d'or i que va ser guanyador en l'edició del Premi de Cremaet del 2023. Doncs bé, a partir d'esta recepta que vam considerar canònica, vam començar a estudiar un poc com se comportava el procés. Aquí teniu gots típics de cremaet, que són els del carajillo, del tallat. Són gots de 90 mil·lilitres, de manera que la recepta està pensada per a fer-lo individualment. En els bars normalment ho fan en una cassola, perquè no van entretindre's un per un, sobretot si n'hi ha molta demanda. Però si ho voleu fer un per un, ahí estan els 60 mil·lilitres de ron, els corresponents 12 grams de sucre, se calfa la mescla i se crema. En la recepta de Marvi són 5 minuts de cremació, s'extingeix i deixeu d'agitar, el foc s'apaga. Aquí teniu el resultat. Molts bars, els bars a vegades no els agrada perquè els clients protesten si el got està brut, però és molt interessant perquè la brutícia és caramel i que el caramel aporta també. És a dir, fer-ho en una cassola i passar un got, aquesta aportació ja disminueix. Però aquesta caramelització és molt interessant. I després hi ha que posar el cafè a poc a poc. El que pot passar després, cada recepta te pot indicar una cosa, cada usuari. Hi ha gent que ho remena i s'ho pren, hi ha gent que s'ho pren sense remenar per anar assaborint les distintes capes. Però aquestes capes, precisament, que contenen aquest ron, la part inferior, també hi ha una llegenda urbana que diu que com està cremant no té alcohol. Bueno, això m'he pres la molèstia de cremant 5 minuts la graduació del ron, que són 37 graus, que és la graduació mínima, el ron que jo vaig utilitzar, un ron a granel d'una bodega de Benimaclet. Tenia 37 graus, això m'he mesurat en casa, en un alcoholímetre portàtil. Després de cremar-lo 5 minuts queda un 25% d'alcohol. I si el cremes, com en algunes de les receptes dius, fins que la flama s'apague, te pensaràs que no queda alcohol. No, sí que queda un 12%. És a dir, en el cremaet sempre hi ha alcohol. O sigui que si algú no vol prendre alcohol, que no demane cremaet. Encara que està per inventar el cremaet sense alcohol, jo crec que algun dia arribarà també. Doncs bé, aquestes 3 capes són el que a la gent estèticament li resulta atractiu del cremaet, tot i que en Castelló se gasten gots que no són transparents i lo de les capes no sabem si estan o no estan perquè no es veuen. Però quan ho fas en un got transparent tens una capa inferior del ron cremat, una capa següent que seria el cafè i la crema del cafè. El fet d'observar aquestes 3 capes, òbviament, és una qüestió de densitats. El ron cremat té una densitat superior a la del cafè, que ve a ser 0,99, i la crema, que és una dispersió de gas d'aire en un líquid, doncs és la part més lleugera. Aquí teniu la densitat del ron abans i després de cremar, és a dir, que sense sucre. Això vol dir que el sucre aquí està tenint el paper fonamental d'incrementar la densitat. I això és un punt clau que ens va fer pensar en com afecta la quantitat de sucre a la densitat del ron. Doncs bé, com que havia esperat, hi ha una relació lineal entre la quantitat de sucre que posem i la seva densitat. I vam descobrir que per arribar a la densitat del cafè, anem a dir entre 0,99 i 1, hi havia una regió crítica
de quantitat de sucre que li vam anomenar el principi existencial del cremaet. Perquè per sota d'aquesta quantitat de sucre el cafè no flotarà. El PEC, en este cas, en altres casos no sé, però en este cas vol dir quina és la concentració mínima de sucre per a fer un cremaet. Per a simplificar, anem a establir 6 grams en la quantitat de ron que posa Marvi. Això podeu convertir, el que vulgui convertir-ho en molaritat, que se ho apanye. Però anem a sempre referir les quantitats de sucre com la quantitat que posem, que 6 grams bàsicament és més o menys un sobret típic. Això ha anat variant al llarg del temps, però 2 terrossos clàssics o un sobret pot ser 6 grams, per a fer-vos una idea de la quantitat de sucre que és. Vam trobar una recepta, per casualitat, parlant un dia amb el propietari del restaurant Pont Sec de Dénia, i li vaig dir, com feu el cremaet? I me va dir, mesclem quantitats del volume, una quantitat igual de ron que de sucre. És una animalada, perquè això estem parlant de 54 grams. Se continua conservant la linealitat. Això és la linealitat entre densitat i quantitat de sucre. És a dir, la cosa continua. Què és el que s'observa? Si se fixeu, la part de baix és molt més clara. I aquí hi ha un altre factor que ens va cridar l'atenció, i és que la difusió del cafè de la part superior a la inferior depèn de la viscositat del sucre, del ron amb sucre. I ens preguntarem, quina relació hi ha entre la quantitat de sucre i la viscositat? Per això anarem al Departament d'Enginyeria Química de la Universitat de València i amb l'ajuda d'Amparo Schaffer i Alejandro Gálvez, un departament també de la ETSE, vam mesurar la viscositat en un viscosímetre automàtic. I ahí teniu, la viscositat no és lineal la relació amb la quantitat de sucre, sinó exponencial. És a dir, els cremaets de Marvi estan en aquesta zona de viscositat i queda un poc de cafè que comença a difondre. Això si ho deixes al cap d'un dia ja s'ha mesclat completament. Però la cosa és que quan te porten el cremaet te'l prens en el moment, no te'l prens l'endemà. Si fos l'endemà les capes ja s'haurien desaparegut. Però si utilitzes la recepta de Pont Sec, aguanta, aguanta, la difusió li costa molt. Doncs bé, en conclusió, quan més sucre més dolç, però també més dens i més viscós. I què fa la gent? Ens preguntem. En general, igual que ChatGPT me dona diverses receptes, però realment en el món real la intel·ligència natural què fa? I això sí que va ser important que Paco Alonso, que és una persona molt influent, els que ho coneixeu ja ho sabeu, va posar en marxa el seu WhatsApp i va aconseguir les receptes de cremaet de tots els cacaus d'or de la història. Entonces, aquí tenim en total 31 cacaus d'or i 2 premis Characo que ens van donar totes les receptes de cremaet que s'estan fent avui dia en el País Valencià. No estan incloses, perquè també hi ha receptes, aquelles que introdueixen la mel com a element ensucrador i aportador de viscositat, perquè aquí estem parlant de sucre només. Què tenim? Ho tinc classificat per classes PEC. N'hi ha 2 receptes, qui vulgui saber on són ja que m'ho pregunte després, perquè no ho tinc així, els noms de tots els bars i tots els restaurants, que estan en el límit del mínim sucre necessari per a que el cafè flote. Però després la majoria estan entre 2 i 2,9, 2 vegades la quantitat necessària, que són els 12 grams de Marvi. Fixeu-se que els 2 guanyadors únics de moment, els 2 únics guanyadors del Premi de Characo estan en la categoria entre 2 i 2,9. És a dir, són moderats en la quantitat de sucre. Però i aquí hi posa 10 vegades la quantitat necessària. Això són 60 grams, És a dir, n'hi ha aquí per a que se separe bé el cafè i que no, i que flote bé, hi ha rea quantitat de sucre, o sigui que aquí de nou.
qui tinga problemes amb el sucre, atenció a on va a prendre's el cremaet, perquè pot tindre un xute de sucre que li pot donar un telele. Què me fa pensar que els dos guanyadors del Premi Xaraco estan en la banda baixa de la quantitat de sucre? D'això n'hi ha estudis fets, i en el IATA n'hi ha gent que en sap, i tenen un panell de catadors molt professional, la interacció entre els sabors i els aromes. Aquí he posat alguns exemples de les molècules presents en els ingredients del cremaet, presents en el ron, en el suc, en el caramel, en el cafè, en la pell de llima o de taronja, depèn de la recepta, o en la canella, siga la canella de Ceilan, que és diguem-ne, entre cometes, l'autèntica, o la més barata, la que se diu càssia. Però en definitiva, hi ha tota una sèrie de components aromàtics que li donen aquestes característiques organolèptiques al cremaet, i la meva hipòtesi és que quan més dolç, menys capacitat d'apreciar segons quins aromes. Estan estudiats algunes interaccions, especialment la vainilla com a substitut del sucre, perquè la vainilla també aporta sensació de dolç, però en la pràctica ens agradaria saber, i això potser el IATA pot estar interessat en fer un projecte sobre això, com interacciona el gust dolç amb l'apreciació dels aromes. La hipòtesi que llança en aquest moment és que com més dolç, menys matisos gustatius. Un cremaet prop del bec sap molt millor. I per anar acabant, explique d'on ve tota aquesta història, perquè algú dirà, i este tio que explica bioquímica a la facultat que està fent mesurant densitats del cremaet. Això va ser un encàrrec de Paco Alonso, i això sou els primers que vegeu aquesta imatge. Aquesta imatge és la portada del seu pròxim llibre, que apareixerà el mes de novembre, publicat per l'editorial Bromera, i que és tot allò que vulgueu saber sobre el cremaet i que conté un capítol sobre les característiques fisicoquímiques del cremaet. I amb això ja ho tenim. Gràcies.